Acabeu de connectar amb el canal de reporters. Canal de reporters permet explicar i entendre el que passa al nostre voltant, cercant allò que és notícia i treballant col·laborativament. Observant el món amb una mirada crítica, contrastant la informació, comunicant de forma correcta en diverses llengües i fent servir la tecnologia que tenim al nostre abast, obrim l'educació mediàtica a les aules.